sigut una final intensa, sobretot perquè tots dos estàvem sobradament més còmodes en el patró curt, però com que he vist que també tindria problemes ell en el llarg, he decidit començar en el llarg i a veure què passava. Pues la primera partida ha sigut bastant baixa de resultat, però després a la segona, quan ens hem bellugat al curt, pues, tots dos hem fet bastants pals, amb la qual cosa pues, ha sigut una final interessant. La semifinal he fet el contrari, on que sabia que el Toni tindria més problemes amb el programa llarg, que ha arrencat directament en el curt, he tingut sort de fer una partida bastant alta i després pues, en el llarg estava més confiat en guanyar-lo. Representar Catalunya, si és un premi, és una satisfacció, és un orgull i segueixo insistint que s'ha d'agrair al nostre president, amb el Joni, el Joan Ricard, que hagi aconseguit que tinguem aquesta oportunitat que és única, no? S'ha de viure. Vam estar fa poquet a Montpellier també representant Catalunya, després a Dinamarca, i ara serà el tercer viatge que faig representant el meu país, i la veritat és que és una cosa que t'arriba molt endintre.